La Paeria de Balaguer ha nomenat aquest divendres fill adoptiu de la ciutat l'entrenador Lluís Cortés. Ho ha fet en un ple extraordinari que s'ha celebrat a la sala d'actes de la Casa de la Paeria. El nomenament ha estat unànime en comptar amb els vots a favor dels 15 paers que avui han assistit a la sessió plenària. Un cop aprovat el nomenament, el paer en cap li ha fet entrega del diploma que així ho acredita. La paera, Gemma Vilarasau, ha estat l'encarregada de llegir la instrucció feta per Albert Marvà. Durant aquesta s'ha fet un repàs a la trajectòria de Lluís Cortés des dels seus inicis i fins a les últimes temporades, uns mèrits que han estat suficients perquè des de la mateixa paeria s'iniciés el procés de nomenament. Un cop aprovat el nomenament i entregat el diploma, que així ho acredita, Lluís Cortés ha agraït el reconeixement i ha expressat que ell és sent de Balaguer, tot i haver nascut a Lleida. També ha destacat la vinculació del reconeixement en pro de l'esport femení. És molt important per mi estar avui aquí com a persona vinculada al futbol femení, però que és molt important per Balaguer el fer el pas de reconèixer algú vinculat a l'esport femení. Cortés ha recordat els seus inicis com a entrenador de futbol femení i el seu pas per l'INEF, dels que molts companys han vingut també a acompanyar-lo en aquest dia. També ha explicat algunes anècdotes i records de la seva infància a Balaguer, on encara conserva els seus amics de joventut. Seguidament, i al despatx d'alcaldia ha signat el llibre d'honor de la ciutat, en què ha deixat un escrit d'agraïment a tota la ciutadania de Balaguer. Moltes gràcies a l'Ajuntament de Balaguer, a tots els membres del ple i a tots els ciutadans de Balaguer per aquest reconeixement tan especial. És per a mi un honor ser fill adoptiu de la ciutat que porto al cor. Estic orgullós de portar el nom de Balaguer arreu del món i que tothom sàpigui on és la millor ciutat del món. Gràcies per fer-me sentir sempre com a casa. Ara i sempre seré un balaguerí més. Una abraçada a tots i totes les balaguerines. La trajectòria de Lluís Cortés en els últims anys ha estat meteòrica. El seguit de bons resultats i la consecució del triplet amb el primer equip del Futbol Club Barcelona en la secció femenina de futbol l'han fet que l'actual equip de govern hagi decidit distingir-lo amb aquest nomenament. Tot i que Cortés no va néixer a Balaguer, hi ha viscut pràcticament tota la seva vida i, a més, va estar vinculat amb el Club Futbol Balaguer. El tècnic porta anys treballant en la promoció i esforç d'una disciplina com és el futbol femení, que ha estat en continu ascens en les darreres temporades.